entenc que l'única resposta que s'ha de donar aquí és molt bé dir, en base als articles tal, es pot, l'alcaldessa té la competència per decidir què va o no a la comissió informativa i a la comissió, i aleshores teniu el raonament jurídic, nosaltres ens callem i ja està, seguirem presentant propostes que quedaran en no res, però bueno. A veure, jo vull que entenguis que això, fet un prec aquí, és tan important com una moció. Entenc jo, des de com a persona, qualsevol ciutadà que està veient aquí en aquesta sala, entén igual, o donarà més importància poder, més breu que et dic, el prec que es faci, que no la moció que hem votat, com bé tu dius, del municipi per la independència. M'explico, perquè a la gent que estem aquí, o que està aquí de públic, potser li interessa més realment el que es parla del nostre municipi, dels nostres carrers, del nostre enllumenat, de la nostra escola, del bus, per exemple, que realment, per tant, és tan important. Vull que entenguis que el fet de dir prec o pregunta és tan important com perquè es pugui resoldre això, perquè es pugui dur a terme i perquè tu puguis dir aquest prec que vàrem comentar en el ple del dia 26 ni no s'ha fet res, ni s'ha resolt res. Maria Lluïsa, traiem els punts de l'ordre del dia i posem únicament 8 precs i preguntes, i ja està. I la moció per la independència, la llengua catalana, podria escollir tots els precs i preguntes. És un catequisme. A veure, el ple té unes estructures, i a veure, si les hem de canviar o hem de buscar que alguna cosa es podrà canviar, ho estudiaré, perquè a veure, també tens que entendre que potser m'equivoco, també ho reconec, m'equivoco, poder sí, no ho sé, m'ho miraré i ja en parlarem. Però vull dir que jo vull que també entenguis tu que per part nostra penso que és tan important, repeteixo, no amb això vull excusar, sinó de dir, és important, parlem dels precs perquè realment és on podem també, perquè si tu demanes punts per punts coses, doncs en parlem, tranquil·les. Però Maria Lluïsa, ja en parlem, però nosaltres portem ja 4 mesos que no s'aprova cap grup, no s'aprova, no? No s'aprova, no entens que és igual, a veure, jo no sé si podem... No, per tu potser sí que és igual, que ho fem els precs i preguntes. Però escolta, no és el mateix que si tu allò que has proposat o que has fet esment, has resolt, no està ben aconseguit la fita, el propòsit que tu tenies d'envers allò. Pregunto, Ferran, no sé si aquesta... M'equivoco quan et pregunto això? Jo, no, òbviament tenim la possibilitat de manifestar-nos, no? És que clar, si no hi ha... Però penso que a vegades això és una mica de... Maria Lluïsa, jo no sé, però hi ha propostes, com per exemple l'última que vam fer aquí, avui precisament, que no va entrar a l'ordre del dia, que era que els espais públics que hi ha disponibles a Sant Antoni per totes les entitats estiguessin penjats al web de l'Ajuntament amb un calendari dient el dia 12 de febrer està agafat, per exemple, els caminaires de Vilamajor, doncs no crec que sigui cap problema. Vosaltres també heu argumentat que no es podria d'alguna manera publicitar el nom de les persones que estan darrere de les associacions perquè t'entenien contra la legitimitat. Aquesta és la resposta que algun regidor de l'Ajuntament m'ha dit, com que no podem publicitar aquí que, jo què sé, que el Joan Manel Pérez ha demanat, per exemple, la sala per fer un acte de la coral, no? Vull dir, la resposta que m'he donat a mi és, simplement és, l'assignació d'espais públics a les entitats i associacions és un tema de planificació, actuació i distribució, forma part de l'organització municipal i no procedeix a la seva publicació al web municipal. Doncs, sincerament, tot és planificació, actuació i distribució. Tot, és que aleshores res és objecte de debat, perquè tot forma part de l'organització municipal. Clar, vull dir, a veure, quan tu, per exemple, fas una parada d'autobús, estàs ordenant el trànsit, vull dir, a veure, tot és ajuntament. Aleshores, que em contesteu a nosaltres amb aquest escrit i que caigui la proposta fora simplement dient que és un tema d'organització interna, jo, sincerament, que es publiqui al web als espais públics és un tema de transparència. És que no s'està demanant que es publiquin els espais públics en el web, s'està demanant altres... A veure, tu vens aquí, hi ha una persona aquí a l'Ajuntament que té a l'abast la parrilla dels espais i com a entitat el vull demanar. Evidentment, aquesta persona s'encarrega de mirar si realment... I a més hi ha un regidor darrere de tot això que dona el vistiplau. Sí, però és transparent aquest procediment? És transparent? No, a veure un moment. Jo dic, jo demà vull demanar, per exemple, la sala. Jo faig una instància i dic, m'agradaria tindre la sala... Per demà ja anem justos, perquè demano un període de temps de 48 hores. Demano la sala d'aquí una setmana, el proper divendres. I dic, la 8 de 8 a 9 per organitzar un acte dels caminaires de Vilamajor. Presento una instància. Al cap de 4 dies, 3 o 4 dies, si és que sou diligents, se'm respon i dient, no, aquest dia està demanat per una altra associació, que tampoc sé quina és, perquè això passa. Aleshores, jo he de fer una altra instància dient, bueno, doncs canvio la data i demano aquesta nova data i esperar la resposta en una altra instància si està o no disponible. Així és com funciona actualment.
funciona així. La instància funciona així. La instància es fa, tal com tu dius, es sol·licita al local, la persona, si habitualment si té en graella marcat, ja li diu que està ocupat. Quina persona? La regidora responsable? No, la persona que rep la instància, ella té una graella. Si està ocupat ja li diu que està ocupat. Aquesta graella no la pot veure, no es pot veure, no? No és pública. No és pública. Per què no és pública? Perquè hi ha tota una sèrie d'activitats que es van fent des del patronat, que es van fent actes, i la graella aquesta va variant constantment. Aleshores, sí que es pot publicar el fet de dir que la graella estigui penjada setmanalment, es podria mirar, però amb els actes que hi ha, no amb la disponibilitat que hi ha, sinó amb els actes que hi ha. Efectivament, però els actes que hi ha, els que no hi ha, són els disponibles. És jo, sí. Sí. A veure, espera. És que jo posi un calendari on es digui quins dies està ocupat. És un que diem nosaltres, la proposta era aquesta. Però que no es podes interaccionar a dir, doncs m'agafo el dia, perquè estaves dient fa un moment No estic dient això, jo estic dient que tu mires la graella... Com el metge que dona hora per internet, no. O sigui, la gent ha de venir aquí a fer la instància i pot ser que tu hagis vist la graella. Demanes sobre el dret fer, demanes sobre el dia que ja saps que està disponible i aleshores ja saps que no et poden dir que aquell dia està agafat perquè tu ho estàs veient. Ferran, no es pot organitzar a diari no es modificarà aquesta graella, es modificarà setmanalment en tot cas, amb la qual cosa tu pots haver vist lliure el dimarts, vens aquí a demanar-ho i resulta que ha vingut un altre abans que tu i l'ha marcada, i està marcada i pots trobar això també. La punteria serà millor en aquest cas. Però vull dir que entenem que la graella no s'estarà... Jo el que em pregunto és, això no es pot debatre en un ple veient que hi ha una viabilitat de millora? Penso jo. Això es pot debatre com estem debatent. No, es pot aprovar com una moció de millora? Es pot aprovar? Primer s'ha d'estudiar. Aquesta proposta té sentit, és una millora o no és una millora? Pot ser que sigui una millora, s'ha d'estudiar i veure quin és el mecanisme, com es porta a terme. Perquè una millora, sigui la que sigui aprovada o proposada per Solidaritat, proposada per qualsevol altre partit, es valora sense saber realment la viabilitat i en canvi les nostres no s'aproven ni tan sols es valoren. Les coses són més genèriques, les altres són... És la nostra pregunta, simplement. Si hi ha un raonament polític, el volem saber. Si hi ha un raonament legal, el volem saber. Perquè la viabilitat no és la resposta, perquè hi ha coses que no sabem la viabilitat i s'aproven. Hi ha coses que potser ja la veiem i en canvi no es consideren. Això és el que volem, que tinguem una resposta al respecte. No que divaguem i deixem ja el tema. No divaguem amb si realment es pot negociar o no. Ja ho sabem que es pot treballar. Però és una millora? Es pot aprovar la intenció d'aquesta millora? Sí, posem-la en el ple. Proposem-la en el ple. El que demanem és... S'ha de desenvolupar. Per què vols proposar un ple per aquí 2 mesos o que tingui... No, el que volem és que si és una millora evident i s'intenti aprovar en el ple. I ja està, no li donem més voltes. I ja recull com un prec, que és el que estàvem parlant. I que es valorarà el fet de demaneu aquesta resposta. Jurídica, la demanem jurídica. Volem els fonaments jurídics per als quals no s'admeten a l'ordre de la comissió informativa. Mira, tenim més preguntes, però no volem... Solidaritat té primera paraula i tornem... No volem acaparar el debat, que la gent no s'atabali amb nosaltres i volem... Jo només una apreciació en aquest tema, el raonament jurídic que demaneu també es tindrà, però hi ha una apreciació important en distingir dues coses. Una, la facultat de gestió que correspon a l'equip de govern i la facultat de que quan es demana la moció es redacti amb un redactat de proposta de resolució. És a dir, la moció ha de dir què és el que s'ha de sotmetre a votació i la redacció ha de ser formulada en infinitiu. Es demana al ple de la corporació aprovar el següent. 1. Cridar, parlar, reclamar... És a dir, què és el que es demana que se sotmeti a votació? És un defecte de forma, doncs? No. Ho parlarem més extensament i el raonament jurídic que demaneu també el tindreu i el podem comentar. Però el que ha de ser objecte de votació ha de ser una proposta de resolució que es demani què és el que el ple ha de votar. I si és així, ens ho heu de comunicar, si hi ha una feta. Sí, però la majoria de peticions que ell té i que les ha tingut descontestades són suggerències, pregs o preguntes a l'acció de govern. És a dir, la majoria de coses que ell ha demanat són suggeriments o millores, com molt bé dieu, en relació a punts concrets de gestió municipal. I aquest criteri de forma es regeix per totes les mocions presentades? Evidentment. És a dir, totes les mocions han de tenir un format de proposta de resolució. El ple ha d'adoptar un acord de proposta de resolució. I aquestes deficiències es podien haver informat prèviament? Bueno, a veure... No, però... Clar... No, pregunto, no acuso, Jo només faig ara una petita apreciació. En parlem més detingudament i jurídicament com demaneu vosaltres, però
Aquesta precisió també és important. Nosaltres posem... Això que us deia, és el que havien de fer de primer moment. La primera moció que presenta la moció no s'inclou, es respon per què no s'inclou i s'explica. Ara ho refarem, donarem resposta al moment. Nosaltres hem titulat proposta de resolució per la millora del sistema d'assignació d'espais públics a les entitats i associacions veïnals. I la proposta raonada diu: demanem que l'Ajuntament autoritzi a les persones responsables de les entitats demanants dels locals públics l'entrega de les claus també corresponents al lloc públic